Hola. Hola Jordi, moltes gràcies per conceder-nos aquesta entrevista. Encantat. Jordi Roca és el director del Cibernàrium. El Cibernàrium és un espai de formació i creixement a internet de Barcelona Activa. I Barcelona Activa és l'agència de desenvolupament local de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies Jordi per conceder-nos aquesta entrevista. A vosaltres per venir aquí. Quin avantatge té per una empresa, un emprenedor, tenir una pàgina web? Bé, de fet, la pàgina web és la teva carta de presentació al món. No? Actualment tenir una pàgina web és fonamental per a qualsevol negoci perquè ens estem acostumant a cercar la informació del que necessitem a la web, no? A internet, i per tant doncs, és la teva carta de presentació.